A que mai us han fet anar tan de cul per començar a tocar en un concert o alguna celebració o el que sigui? No, eh? No, no. Com esteu? Molt bé. Sí? Sí. Aquí els tenim, els nostres convidats d'avui al concurs del Versions del Fricandó Matiner. Ells són els Angels of Mercy, un grup tribut... Angels of Mercy. Sí, correcte. Com es deia aquell grup? Sisters of Mercy. Sisters of Mercy, sí senyor. Sí senyor. Jo els vaig veure a la sala... Celeste ja fa molts anys, eh? L'antiga Celeste, l'actual Rasmatas. Angels of Mercy, un grup tribut als Dire Straits que ens cantaran Sultans of Swing. Venen des de la capital del Maresme, això ja és una garantia, ja teniu 20 punts ja extras, eh? Des de Mataró. I són el Sergi Silva, que és el Sergi? Jo. Tu ets el Sergi. Sí. El Sergio Gregorio, que és el Sergio? Ets tu, eh? El Sergio està amb el baix i té el micro enfocant cap a l'altre. A veure com sona aquest baix. Guitarra. Ah, és guitarra, això. Sí, ja veieu que sóc un expert en música. Sona bé, sona bé, sona. El baix el tinc a la dreta. Que tu deus ser el Jordi? Sí. Ets el Jordi. Jordi Pujades, eh? Sí. Molt bé. I l'Alberto Viñas. Alberto, com estàs? Molt bé. Alberto, que toca la guitarra espanyola, eh? Exacte. A veure com sona el baix. Molt bé. Sona bé. I la guitarra com sonaria? Perfecte. I us dediqueu a emular els Dire Straits. Sí, portem 5 anys fent tribut als Dire Straits. Saps que el cantant dels Dire Straits, el Mark Knopfler, s'està quedant calb? Que ja... No, és veritat, ja no li fa falta la cinta de tenis. S'està quedant lent, també. S'està quedant lent, també. Home, era una eminència de la guitarra, el Mark Knopfler. Qui és aquí el crac de la guitarra? Aquí, és tu, no? Sí. No fas cara de Mark Knopfler, per això. Fas més cara... Però mira'm el cabell. Sí, ja... Sí. De fet, estàs en el camí, eh? El Sergi, el Sergio, l'Albert i el Jordi, que ens porten aquest Sultans of Swing, tenen una pàgina web, angelsofmercy.net, i allà hi trobareu tot el seu repertori. Avui emulen la música dels Dire Straits en directe al Fricandó Matiner de RAC 105. Nois, com vulgueu. Un, dos... You get a shiver in the dark, it's raining in the pub. Meantime, how the river you stop and you hold everything. A band is blowing Dixie. Double full time. You feel alright when you hear the music ring. And now you step inside, but you don't see too many faces. Coming in at the rain, you hear the jazz go down. Competition in many other places. Over the horns, it's blowing that sound. Way on down south. Way on down south, London town. You check out Guitar Jones. He knows all the fancy chords. My list of great rhythm, he doesn't want to make a cry. Oh, see. It's on a guitar, it's all that he can afford. When he gets up on the lights to play this thing. And Harry doesn't mind. If he doesn't make the fancy scene, he's got a daytime job. He's doing all right. He can play the honky tonk like anything, saving it up for Friday nights and the Sultans. Yeah, the Sultans. To play Creole. Creole. And a crowd, young boys.
they're fooling around in the corner. Drunken dares and the best brown baggers in the platform sold. They don't give a damn about any trumpet playing band. It ain't what they call rock and roll. In the Sultans, yeah, the Sultans, they play Creole. Escolta, moltíssimes gràcies, insisteixo, angelsofmercy.net. En aquesta web trobareu aquests cantants, aquest grup fantàstic de Mataró, que avui han emulat la música dels Dire Straits i que l'han bordat. Fotia angúnia i tot, eh? Se'm donava la sensació que al cap i veure el Marlon Flair. Allà mateix. Fotia angúnia, eh? Gràcies i molta sort, que segur que la tindreu. Moltes gràcies.